L'aigua termal és un dels elements més singulars de Caldes, que n'han definit el caràcter des de l'antiguitat. En els carrers i places i jardins de la vila hi ha força elements que reflecteixen un llegat històric força profund, des de períodes prehistòrics, i forjat a través de l'estret vincle entre aquestes aigües i els seus vilatans. El caràcter eminentment rural de Caldes de Malavella va experimentar transformacions molt importants a finals del segle XIX. Els 3 balnearis de Caldes, Vitxí, Prats i Soler, i la prescripció dels beneficis de l'aigua termal van facilitar el desenvolupament d'un turisme rural força important des d'inicis del segle XX, especialment entre els sectors benestants de la burgesia catalana. Som a la façana original del balneari Vitxí Català, una façana d'arquitectura modernista i estil neomudèjar, obra de l'arquitecte Gaietà Buïgas. Com va arribar aquí, com va aparèixer aquí el balneari Vitxí Català i quina relació té amb l'aigua Vitxí Català i amb les aigües de Caldes? Doncs ara us en faré 5 cèntims. El nostre fundador, el doctor Modest Forest i Roca, nascut a Sant Pol de Mar, higienista i homeòpata, va arribar aquí a Caldes al 1880. I quan va arribar aquí el van sorprendre 2 coses. Per un costat, la bona salut dels caldencs i caldenques, i de l'altre, que la mitjana de vida aquí era molt més superior que a la resta de poblacions dels voltants. I van anar investigant per veure què podia ser la causa d'aquesta bona salut aquí a Caldes. I s'explica, com a anècdota, que quan d'alguna manera va descobrir les propietats de l'aigua era perquè va veure com un ramat de cabres anaven a beure aigua directament d'un manantial, on l'aigua surt a 58-60 graus, i li va preguntar al pastor que com se'ls donava l'aigua calenta, i el pastor li va dir que no era ell, sinó que elles hi anaven i que tot el poble bevia d'aquesta aigua, perquè és una aigua que ho cura tot. I aquí va dir, ja està, això ha de ser l'aigua. Va agafar una mostra per analitzar-la i efectivament va comprovar que la composició de l'aigua la feia tenir unes propietats molt beneficioses per a la salut. I va decidir, quan va descobrir això, que ubicaria aquí el que era el seu projecte de vida, que no era un altre que construir un balneari. Però com que no podia fer-ho tot de cop, va decidir que compraria els terrenys on hi havia aquest manantial, anomenat Puig de les Ànimes, embotellaria l'aigua i la comercialitzaria i quan pogués començaria a construir el balneari. I és el que va fer, va comprar el manantial al 1881. En aquell moment es deia Puig de les Ànimes i després va passar a dir-se Vitxí Català, al 1891. Va comprar el manantial, l'aigua va començar a tenir un nom, a agafar fama, a guanyar premis, i això va fer que possibles inversors, els coneguts com indians, s'interessessin pel projecte del doctor Forest i decidissin invertir, amb el que finalment va poder començar a construir el balneari. Concretament, els fonaments van començar a construir-se el 1891 i es va inaugurar oficialment el 1898. I va ser el 1900 quan el doctor, amb 4 indians, va fundar la Societat Anònima Vitxí Català, sent ell el soci majoritari. La planta embotelladora Vitxí Català es va construir al costat del Puig de les Ànimes, del manantial, i en els terrenys on després s'hi construiria el balneari. Es va inaugurar el 1889. A la planta embotelladora Vitxí Català s'envasen ampolles de quart, de mig i de litre d'aigua Vitxí Català de vidre, només de vidre. També està el format de llauna, que s'envasa a la planta Malavella, també aquí a Caldes, i el format PET, que també s'envasa a Caldes amb una planta anexa a la de vidre. Des de la planta es fa arribar l'aigua a 4 llocs diferents. Òbviament, aquestes 2 plantes, però també es fa arribar aquí al balneari per l'aigua de les piscines del circuit termal, on baixem la temperatura a uns 35-37 graus, i, lògicament, a la planta embotelladora on fan el procés d'embotellat. Primer de tot, l'aigua es posa en uns dipòsits molt grans. Després la passem a uns altres de més petits, on la deixem refredar. Per què? Perquè, per un costat, el contrast tèrmic podria fer explotar l'ampolla, però sobretot perquè l'aigua surt de la terra carbonatada, és carbonatada de forma natural. Però en el canvi que fa del manantial a la línia, perd una part del gas. I abans d'embotellar-la, li tornem a posar el gas que ha perdut. I per poder-ho fer, l'aigua ha d'estar freda. Ja està el gas reincorporat, l'aigua està freda, passa el procés d'embotellat. Tenim 2 línies d'embotellat, la línia 1 i la línia 3. Totes 2 són exactament iguals. L'única diferència és que en una es feia l'envàs retornable i a l'altra es feia l'envàs reciclable. I dic que es feia perquè ara es poden fer tots els envasos indistintament a qualsevol de les 2 línies. El procés és el mateix. Es van dir ampolles, s'emplenen, es tapen, s'etiqueten, s'empaqueten i es distribueixen. L'envàs retornable en caixes de plàstic dur i l'envàs reciclable en plàstic retràctil.
I efectivament això vol dir que cada envàs d'aigua Vichy Catalán s'utilitza 2 vegades. Quan s'ha consumit l'aigua de l'envàs retornable, recollim els envasos, tornen a venir a la planta, es renten amb una rentadora durant 20 minuts i passen a l'altra línia per fer l'envàs reciclable. Quina capacitat té aquesta planta? Doncs per a que us feu una idea aproximada, per exemple, la rentadora pot rentar 45.000 ampolles per hora, la màquina que emplena 108 ampolles a cada volta que fa, i la volta la fa en uns 16 segons aproximadament, i per últim, la màquina que etiqueta pot etiquetar una mitja de 37.000 ampolles per hora. Dona prou al Manantial per omplir tantes ampolles, per fer tota aquesta producció i per circuit termal i tot plegat? Doncs tenim un estudi que es va fer aproximadament uns 10 anys enrere, que va demostrar, mitjançant una tècnica anomenada comparació d'isòtops ambientals característics, que des que plou fins que l'aigua acaba sortint pel Manantial han passat una mitja d'entre 7.000 i 10.000 anys. O sigui, que feu càlculs. L'edifici termal de Sant Grau resta situat en el turó que porta el mateix nom, en el bell mig del nucli urbà i molt a prop del Centre d'Interpretació Espai Aquai. Es tracta d'un dels edificis termals més grans i més ben conservats de les comarques gironines. L'edifici té una cronologia que va des de mitjans del segle I de Crist fins a mitjans del segle IV. Segons diversos estudis, l'existència de l'edifici termal de Sant Grau es deu a 1. L'afició popular dels ciutadans romans als banys públics i la seva posició estratègica, molt a prop de la Via Augusta, que el convertia en una parada idònia per a aquells que fessin trajecte des dels Pirineus fins a Cadis. Des d'una perspectiva arquitectònica, l'edifici resta composat per 3 cossos o estructures principals: la natatio, o piscina envoltada per una graderia de 5 graons per 3 dels 4 costats. El segon cos seria l'ambulacre o corredor porticat, amb volta de canó, que envolta la piscina. I per últim, al darrer cos, hi trobaríem les 3 naus amb diferents estances i amb funcionalitats diverses. De forma addicional, la pràctica dels banys fou un dels elements més importants del món romà des d'un punt de vista social, antropològic i simbòlic. L'any 1845, les aigües de Caldes van ser declarades d'ús públic degut a les seves qualitats salutíferes i, de manera tradicional, tant els caldencs com els veïns de les poblacions properes o més llunyanes s'han acostat a les fonts termals de Caldes per aprofitar-se'n de les propietats de les aigües. Una de les fonts més populars és la Font de Sant Narcís, que obté l'aigua del Manantial del turó de Sant Grau. L'aigua, aquí, brolla a una temperatura pròxima a 60 graus. El brollador de Sant Narcís va obtenir autorització per exportar les aigües amb el nom de Sant Narciso el 1870, aleshores de propietat de la família Pla i Daniel. En l'actualitat, és habitual veure gent omplint generosos recipients per endur-se els tractaments que ofereix l'aigua de Caldes a les seves llars. Molts són els dietistes i les persones relacionades amb el món de la nutrició que han elaborat textos científics sobre les propietats que té l'aigua de Caldes a la salut de les persones. Un altre dels usos habituals és la cuina amb aigua termal. D'aquesta manera, particulars i restaurants recullen l'aigua de les fonts per cuinar diversos plats, fenomen que ha estat batejat amb el nom de cuina termal. El balneari Prats és un dels edificis emblemàtics de la història del termalisme i dels balnearis a Caldes de Malavella. Actualment, a la vila hi ha 2 balnearis, Vichy Català i aquest mateix, el balneari Prats. No obstant, aquests no han estat els únics. Des d'inicis del segle XX i fins a la dècada dels 60 van conviure amb el balneari Soler, que fou enderrocat l'any 1975. Des del punt de vista arquitectònic, l'edifici del balneari Prats és un edifici aïllat d'estil neoclàssic i modernista de planta baixa i pis, en forma de L. Per accedir a l'interior, cal travessar una porta gran, entrada per vehicles i també per persones, d'estil modernista, decorada amb garlandes on hi ha pintat el nom de Balneari Prats.
Tot seguit, ens trobem amb un passeig, al costat del qual hi ha una piscina d'aigua termal, que condueix a l'entrada principal on hi ha la recepció de l'hotel balneari. L'origen dels balnearis a la vila l'hem de situar a mitjans del segle XIX, que és el moment històric en el que una nova classe social, la burgesia, és atreta per les propietats salutíferes de l'aigua termal. Per això, es comencen a construir petits establiments i banys. Però no va ser fins a la construcció dels grans balnearis que Caldes de Malavella es consolidà com a poble d'estiueig. La història del balneari Prats comença l'any 1840, quan la família Prats comença a canalitzar l'aigua de la font de la mina, del Puig de les Moleres. I es construeix un petit establiment anomenat Banys Prats, amb una clientela d'unes 400 persones a l'any. Aquest establiment es va anar transformant en un balneari que culminà al segle XIX amb la construcció de l'edifici neoclàssic que coneixem avui com a balneari Prats. Durant la Guerra Civil i degut a la capacitat hotelera i la quantitat de llits que ja oferia el municipi, tots els balnearis de Caldes van ser transformats en hospitals per atendre ferits del front republicà. Durant la Segona Guerra Mundial, fou refugi de diverses famílies jueves i d'un gran nombre de soldats de la Marina italiana que varen ser bombardejats per l'exèrcit nazi després de que Itàlia firmés l'armistici amb els aliats. Acabada la guerra, esdevingueren aquests balnearis l'amagatall de varis diplomàtics i oficials de Hitler perseguits pels aliats. A l'actualitat, tant el balneari Prats com el Vichy, que també són hotels, hi arriben tota classe de persones que busquen un lloc acollidor i familiar com el que ofereix aquest entorn.